Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, diumenge 22 de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Marc. En aquell temps es reuneixen prop d'ell, de Jesús, els fariseus i alguns dels escribes vinguts de Jerusalem. I havent vist algun dels seus deixebles que menjaven els pans amb mans profanes, és a dir, no rentades, ja que els fariseus i tots els jueus no mengen si no renten les mans acuradament, aferrats a la tradició dels ancians. I quan tornen de la plaça, no mengen si no es purifiquen. I hi ha moltes altres coses semblants que han rebut per observar-les. Purificació de copes i gerres i vaixella d'aram, i dels llits on reclinar-se per menjar. Li pregunten els fariseus i els escribes: «Per què els teus deixebles no caminen segons la tradició dels ancians, sinó que mengen el pa amb mans profanes?» I ell els digué: «Ve profetitzar Isaïes de vosaltres, hipòcrites. Com està escrit: aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor és lluny de mi. És en va que em reten culte, ensenyant doctrines, preceptes d'homes. Abandonant el manament de Déu, seguiu la tradició dels homes». I convocant una altra vegada la multitud, els deia: «Escolteu-me tots i enteneu. No hi ha res fora de l'home que entri en ell que pugui contaminar-lo, sinó que les coses que surten de l'home, aquestes són les que contaminen l'home». I deia: «És allò que surt de l'home que contamina l'home, perquè des de dins del cor dels homes en surten pensaments dolents, fornicacions, furts, homicidis, adulteris, avarícies, malignitats, frau, llibertinatge, enveja, blasfèmia, supèrbia, estultícia. Totes aquestes coses dolentes procedeixen de dintre i contaminen l'home». Comentari: mossèn Josep Lluís Socias i Bruguera, Badalona. Abandonant el manament de Déu, seguiu la tradició dels homes. Avui, la paraula del Senyor ens ajuda a discernir que per damunt dels costums humans estan els manaments de Déu. De fet, amb el pas del temps, és fàcil que distorsionem els consells evangèlics i, adonant-nos-en o no, substituïm els manaments o bé els ofeguem amb una exagerada meticulositat. Quan tornen de la plaça, no mengen si no es purifiquen. Hi ha moltes altres coses semblants que han rebut per a observar-les. Purificació de copes i gerres i vaixella d'aram, i dels llits on reclinar-se per menjar. És per això que la gent senzilla, amb seny popular, no van fer cas als doctors de la llei i als fariseus que sobreposaven especulacions humanes a la paraula de Déu. Jesús aplica la denúncia profètica d'Isaïes contra els religiosament hipòcrites. Isaïes va profetitzar de vosaltres, hipòcrites, quan va escriure: «Aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor és lluny de mi». Sant Joan Pau II, en demanar perdó en nom de l'Església per tot allò negatiu que els seus fills havien fet al llarg de la història, ho va manifestar en el sentit que ens havíem separat de l'Evangeli. No hi ha res fora de l'home que entri en ell que pugui contaminar-lo, sinó que les coses que surten de l'home, aquestes són les que contaminen l'home, ens diu Jesús. Només el que surt del cor de l'home, des de la interioritat conscient de la persona humana, ens pot fer dolents. Aquesta malícia és la que fa mal a tota la humanitat i a un mateix. La religiositat no consisteix precisament en rentar-se les mans. Recordem Pilat que lliura Jesucrist a la mort, sinó mantenir pur el cor. Dit d'una manera positiva, és el que Santa Teresa de l'Infant Jesús ens diu en els seus manuscrits autobiogràfics. Quan contemplava el cos místic de Crist, vaig comprendre que l'Església té un cor encès d'amor. D'un cor que estima,
sorgeixen les obres ben fetes que ajuden en concret a qui ho necessita. Perquè vaig tenir fam i em donàreu de menjar.